I a Lleida es fa per tercer any consecutiu la rehabilitació solidària de pisos de persones en risc d'exclusió. La mà d'obra la formen joves escoltes d'entre 15 i 17 anys. Des de fa uns dies, aquest grup de joves escoltes estan pintant el pis de la Cinta, una dona gran i malalta que viu sola. La rehabilitació del seu habitatge és un dels 8 que formen part del projecte La Murga, que pretén millorar la qualitat de vida de les persones reivindicant el dret a un habitatge digne. Has de pensar que no són de l'ofici, que no tenen l'experiència, però que ho fan amb bona voluntat i tenen molt bé. I no es pot dir que més que gràcies, gràcies i gràcies. Els escoltes ja li han acabat de pintar l'habitació on dorm. Feia molts anys que ningú hi passava una mà de pintura. És un plaer sempre arribar a una casa que veus que està en mal estat i quan te'n vas veus un somriure nou i una casa molt millor i molt més en condicions. Aquest any s'han doblat el nombre de pisos que rehabiliten a diferents barris de la ciutat. Una trentena de joves d'entre 15 i 17 anys participen en aquest projecte, una iniciativa que va més enllà de millorar les condicions d'habitabilitat dels pisos. Durant 6 dies, els joves escoltes també relacionen i conviuen amb les persones a qui estan ajudant i en moltes ocasions els retornen l'alegria. Teresa Macià, TV3, Lleida.